ara una petita entrevista de l'avi Bunyeta. Avi Bunyeta, què penseu vos té d'aquesta emissió que passen sobre Radio Arrels que es diu L'Horrada del Bitxo Blau? I bé, serà ben simple, de vos explicar el que pensi. És una vergonya! És una vergonyassa de passar una emissió així d'una ràdio catalana. Just al moment que els mainatges van pas a escola, que són a casa i que tindrien de fer els devers per l'escola, just en aquest moment els hi passen aquesta emissió amb música de bojos pendent una hora i bestieses tan grulleres que les llurs orelles d'infants tan solament mai haguessin tingut de sentir coses així. És una vergonya! Era una entrevista de l'avi Bunyeta per tenir el seu sentiment sobre l'emissió L'Horrada del Bitxo Blau, una emissió de Radio Arrels. Adeu!